Comencem la setmana reprenent el seguit d'entrevistes als caps de files de les agrupacions locals dels partits de Reus per valorar la situació política catalana. En el cas d'aquest dilluns, rebent el primer secretari del PSC a la ciutat, Andreu Martín, benvingut. Bona tarda. Senyor Martín, el PSC va guanyar les eleccions tant al conjunt de Catalunya com a la circumscripció de Tarragona, com també a la ciutat de Reus, però des d'ara encara no sabem ni qui presidirà la Generalitat ni amb quins suports ho farà. Com es valora aquesta situació d'impàs, diguem-ne, des de Reus? Bueno, normal, normal. Hem guanyat clarament les eleccions i jo crec que la lectura primera i més important és clara, que Salvador Illa ha de ser el proper president de la Generalitat. I a partir d'aquest moment, la confiança en la seva capacitat i competència per entomar un govern estable, segur que la veurem. Però crec que els resultats, a hores d'ara, el més important, el més significatiu és això, que Salvador Illa és el president que ha rebut la confiança majoritària de la ciutadania per tal que tingui aquesta responsabilitat de presidir la Generalitat. Aquesta lectura de la situació catalana ha de tenir alguna translació a l'àmbit local? És a dir, creu des de l'executiva local que ha de canviar alguna cosa de la manera de fer o de l'actitud del PSC de la ciutat de Reus? Tindrà una administració amb molta més proximitat que la que ha tingut fins ara, amb un govern que té unes idees molt clares, que les ha ben definides en la seva campanya electoral i que, per tant, complirà. I el que és el projecte de govern per la Generalitat és un projecte que ens convé a totes les ciutats de Catalunya, però a Reus també, en tots els àmbits, des de la sequera, a l'educació, als serveis socials, etcètera. No? Per tant, que comenci a governar quan abans i segur que serà benèfic per Reus i per tota Catalunya. Hi ha projectes a Reus i a tot arreu, però que ens interessa en aquest cas, que és la capital del Baix Camp, que depenen de la Generalitat, que fa temps que estan aturats a l'espera de com es resol i que l'impàs aquest de falta de govern no ajuda. Quines garanties hi ha que amb un govern del PSC puguin tirar endavant, tenint en compte que aquesta alineació de Generalitat i Ajuntament s'ha donat en altres mandats on això no ha sigut així? Jo crec que, coneixent a l'alcaldessa i coneixent el Salvador Illa, trobaran la manera d'agendar i d'explicar a la ciutadania correctament i d'una forma transparent quin és el full de ruta de Reus, no? De Reus, del Baix Camp, Tarragona, de tota Catalunya. Jo crec que ens explicaran, si és en aquest primer mandat, què es podrà fer, i en un possible segon mandat, què es podrà fer. I hem de fugir, jo crec que hauríem d'evitar prometre tot per no acabar de fer res, que és una mica el que ens hem trobat en aquests darrers 10 anys, pràcticament. I això, jo estic convençut de que ens faran en el seu moment, ens faran una explicació. Salvador ja coneix perfectament quines són les necessitats del territori, les de Reus en particular, però hauran de seure, hauran de veure, mira, la realitat, no? Com en qualsevol administració que entres, la realitat en aquest moment és aquesta, i el que podem fer, prioritzem-lo, i ara serà això, això i això. Estic convençut de que serà d'aquesta forma i, per tant, que ho sabrem i que ho podrem entendre perquè serà raonable. Des de les anteriors municipals, després les generals, ara també amb les catalanes, hi ha prou indicis per parlar d'un nou cicle polític, per dir-ho d'alguna manera. De quina manera s'afronta des del PSC de Reus aquest nou cicle? Bueno, de fer el que sempre hem volgut fer. En unes eleccions et situen en un lloc determinat, no? I tu has d'intentar aportar el màxim. Si no tens el suport majoritari, doncs has d'ofertar les teves propostes per poder ser en un govern. Si no et volen en un govern i et toca ser a l'oposició, doncs fer una fiscalització de l'acció del govern i una proposta d'alternatives. Per tant, en aquest nou cicle, nosaltres el que creiem és que el que hem de fer és aportar tot el que puguem a nivell local i a nivell de les propostes a les altres administracions. Buscar complicitats, fer que arribin el màxim de recursos a la ciutat, fer que la ciutat sigui atractiva. Jo crec que és el més important. Això no va només de què pot fer l'administració. La Generalitat té moltes competències i les ha de fer. Estem d'acord i ens ho hauran d'explicar. Però la gran majoria dels desenvolupaments que hi ha venen de privats, venen d'emprenedors, petits, autònoms, grans empreses, tots que han de veure que el nostre territori és un territori d'oportunitats, que tenim les idees clares, que en el nostre entorn, el marc de la situació, afavoreix al màxim aquests projectes i la competència és molt gran. Per tant, hem de treballar en aquesta línia per tal d'atreure idees, atreure coneixement i atreure persones capacitades.
En clau estrictament local, la setmana passada Esquerra Republicana feia balanç de mandat particular i posava en qüestió les maneres de fer o els objectius d'uns dels socis de govern, el principal és el PSC. Com s'ha rebut des de l'executiva local socialista aquesta valoració dels republicans? Nosaltres hem escoltat amb respecte, com no pot ser d'una altra forma, el que diu un altre partit, un partit que està al govern de la ciutat, i per tant, doncs, escolti, és la seva valoració de la realitat de la ciutat i del govern. Jo crec que el que la ciutadania demana és que el govern treballi. El govern està treballant, que treballin a la màxima cohesió. Si hi ha qüestions que li genera inquietud al grup d'Esquerra Republicana, que és el segon grup en aquest govern, doncs és evident que té a l'alcaldessa i té tot el grup municipal per parlar-ne, per aclarir les qüestions i per continuar treballant per la ciutat, que és el que demana, que és el que demana la ciutadania. Jo crec que en aquests moments no estem per encara a un any d'aquest mandat, d'un mandat d'un govern estable, d'un govern que és jo diria que és el més lògic mirant els resultats que van donar les eleccions del 2023, doncs el que espera la ciutadania és que sigui el màxim útil pels ciutadans i que, bueno, evidentment, tu has de pensar en el 2027, però ara és important fer acció de govern i al final demostrar realment quin és el teu full de serveis col·lectivament i com a grup municipal dins un grup que és tot l'Ajuntament, que clar, tens unes corresponsabilitats, no pots fer tot el que vols, has de pactar, és el pla d'acció municipal que està compartit. Per tant, això és el que s'han de centrar en aquest moment i respecte, nosaltres entenem que puguin haver aspiracions de tots els grups municipals, els que estan a l'oposició i els que estan al govern, però la ciutadania el que vol és avançar. Per tant, des de la plaça del Castell no es veu que perilli el pacte de govern? No pot perillar el pacte de govern perquè és un pacte sòlid, té molta feina i ha rebut un suport amplíssimament majoritari. No hi ha alternativa lògica, intel·ligible, que pugui confrontar-se amb el que la ciutadania va dir el 2023. Andreu Martín, primer secretari de l'executiva local del PSC, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i fins la propera. Gràcies a vosaltres.